Bé, jo crec que bueno, memòria del lloc queda molt poca, jo crec. La Rambla havia estat un lloc molt important a finals del segle XIX, principis fins a mitjans del segle XX, de lluites socials i polítiques, ideològiques, de manifestació, d'enfrontament, de batalla. Fins i tot havia estat un lloc que havia tingut ressò internacional, les lluites que hi havia aquí i els enfrontaments que hi havia. Ara estava pensant, per exemple, per contrastar amb la situació que estem vivint ara, que Orwell, a Homenatge a Catalunya, em sembla que és ell, descriu com eren les Rambles en el moment de la Revolució, després del 18 de juliol, no? I parla doncs, dels milicianos, parla dels milicianos armats amb les seves nòvies, tots hem vist fotos i tal. Una de les coses amb les que més es fixava, i que la comentava com un detall molt curiós, no només la forma de vestir de la gent i l'entusiasme revolucionari, sinó també que s'havien abolit les propines, que ningú donava propina, no? Precisament ara, tants anys després, em sembla que la propina és quasi com la base de la vida de les Rambles, no? Això demostraria una mica l'evolució que ha tingut el lloc des d'aleshores fins ara. A finals del segle XIX comença, bueno, és època, la Rambla és un lloc molt, és un escenari d'enfrontament, com deia, hi ha bombes, s'arriba a anomenar el carrer de les bombes, jo crec que hi ha 100 explosions de bombes amb 10-20 anys, una cosa així. No totes les bombes, a part de la bomba del Liceu i altres, no totes les bombes són directament fetes per activistes polítics, sempre hi ha hagut provocadors. El tal Rull ja va confessar i se'l va descobrir que moltes de les bombes que s'havien posat eren precisament per ordre policial, com explicava el Manuel Delgado, que va passar també anys posteriors, és a dir, que és un lloc també d'enfrontament i de joc brut, políticament parlant. Durant la Primera Guerra Mundial, Barcelona va ser capital d'acollida. Molta gent deia que la Rambla havia arribat a ser com l'últim carrer d'Europa, no? Com el París del Sud. Va ser capital d'acollida de molta gent que venien refugiats, que fugien de la guerra europea, i era un lloc molt viu, un lloc on es barrejaven contrabandistes amb polítics, amb activistes socials, amb gent que havia fugit, directament amb mafiosos. Hi havia un ambient molt interessant. Una de les persones que va venir per aquí va ser Víctor Serge. Víctor Serge era un revolucionari d'origen soviètic, d'origen anarquista soviètic. Havia estat 5 anys a la presó a França per una suposada relació amb activistes armats anarquistes, la banda Bonot. Va venir aquí a Barcelona, va conèixer el Noi del Sucre i va escriure, va estar 2 o 3 anys, vivia aquí, treballava a una impremta, treballava d'impressó, i va ser molt amic del Noi del Sucre, de Salvador Seguí. És important un llibre que ha escrit que es titula El naixement de la nostra força, que és una novel·la en la qual el Noi del Sucre és Darío, i la recomano molt perquè descriu perfectament l'ambient d'aquells 3 anys que va viure aquí a Barcelona. Desgraciadament, el Noi del Sucre, després l'any 23, va ser assassinat pels sicaris policials. Precisament el baró de Koenig, un dels individus que liderava la guerra bruta del pistolerisme contra els sindicalistes i contra els anarquistes, tenia un despatx aquí a la Rambla, o sigui que hi havia de tot i tot es concentrava aquí. Anys després és molt important un fet, el 18 de juliol la Rambla esdevé un dels escenaris de la batalla per frenar el cop d'estat feixista, i el 19 de juliol al fons, al final de les Rambles, el quartel de les Drassanes va ser un dels últims bastions que van tenir els militars sublevats, i cal dir que es va reunir per última vegada tots junts els membres del grup Nosotros, que eren Durruti, García Oliver, Jové, etc., Escaso, i Escaso, Francisco Escaso, va caure mort per una bala. Va ser al final de les Rambles, d'això tampoc que jo sàpiga no queda cap mena de rastre ni de vestigi, i aquella va ser una de les últimes batalles que es van lliurar a Barcelona per aturar el cop d'estat inicial. Després d'ells mai més es van tornar a trobar, cadascun d'ells va optar per vies diferents, uns al front, els altres més directament a la política, etc. Això, en quant a això. Llavors, en aquests moments és molt important també que tots els periodistes i escriptors estrangers que visiten la ciutat es fixen en les Rambles com a aparador de la revolució. Aquí, com deia abans, l'Orwell és un d'ells, i això es transmet a tot el món, la idea aquesta de la revolució que està vivint a Barcelona i a Catalunya, i les Rambles és diguéssim, l'eix central del fenomen per ells.
Posteriorment, després les Rambles, també serà quan els fets de maig del 1937, escenari de la gran batalla que hi ha entre les forces del PSUC, Esquerra Republicana de Catalunya, i la Guàrdia i la Policia, i d'altra banda les forces revolucionàries de la CNT-FAI i del POM. Les Rambles divideix les dues bandes. Orwell explica que ell estava baix de tot, a l'hotel Falcón, llavors van anar pujant, les Rambles estaven plenes de barricades. Hi ha un mapa, un llibre molt interessant que es diu Atlas de la Guerra Civil a Catalunya, que explica que s'ha investigat totes les barricades, estava plena de barricades de dalt a baix. Orwell puja intentant esquivar els trets i llavors aquí dalt el poliorama, on hi havia la seu del POM, amb un fusell que està defensant la posició enemiga, la posició atacant els enemics que estaven, la policia estava protegida al Cafè Moca, que estava per aquí, també ha desaparegut. És a dir, de la majoria d'aquestes coses no queda ni rastre, però em sembla que és important que tots sapiguem d'on venim, no? I hi ha ciutats del món que quan passeges, com per exemple Roma, és com si la història s'hagi anat dipositant en estrats, no? No s'ha fet tabla rasa del passat, no? Han quedat vestigis i això et dona peu a poder doncs, recordar, si vas amb els teus fills o si portes un amic, i inclús tu mateix, no? Rememorar, reconèixer-te, en el que has sigut tu, en el que has sigut els teus avantpassats o les lluites que hi ha hagut. Aquí, al Rambla, el procés de maquillatge ha estat tal que ha desaparegut completament, al meu entendre, tota mena de rastre del que havíem passat i del que havíem sigut. Durant el franquisme va ser, com deia el Delgado, una època molt gris, molt, es va folcloritzar tot, pràcticament aquí les Rambles, i després amb la transició sí que reviu. Reviu uns anys molt, jo crec que fins al 78, 79, molt poc. O sigui, just abans i just després de la mort de Franco, i després acaba per anul·lar tot, com la transició va anul·lar moltes altres coses també, no? Vull recordar que al carrer Ferran hi ha una placa d'un noi que es deia Gustau Muñoz, que va morir assassinat per la policia, precisament en un enfrontament que va succeir l'11 de setembre del 78. Aquí sí que hi ha, si no l'han treta, un petit cartell que han posat companys seus, però queda algo de memòria de la ciutat, almenys. Després, deia la nostra organització propostes. Bueno, la història s'ha de llegir i la història és obligació dels periodistes i dels escriptors i dels historiadors d'anar-la explicant, no? Però fa un parell d'anys va haver-hi una iniciativa que a mi em va semblar molt interessant d'un col·lectiu que, amb motiu dels bombardejos de Barcelona, van buscar fotos significatives dels bombardejos, les van ampliar a tamany natural i les van posar en els llocs on havien succeït els bombardejos. Això va ser molt interessant perquè et provocava a tu mateix recordar o estudiar què és el que havia passat i fins i tot vaig veure fotos on hi havia gent comentant i explicant-se la jugada del que havia passat i com havia sigut tot, no? Això potser també es podria fer aquí a la Rambla algun dia, no sé. Per exemple, es podria fer per recordar la mort d'Escasso el dia que va morir o per recordar lo de l'Orwell aquí, etcètera, etcètera. I això doncs podria, no sé, dignificar una mica més la nostra història, ajudar-nos a recordar i potser també que els turistes que s'hi passegen veiessin que a part de gent que vivim de la propina també tenim una història al darrere i que volem conservar-la. Gràcies.